Y la respuesta del señor Trapero fue que no, ni en ese caso. El señor Trapero, el mayor de los Mossos, puso reticencias al cumplimiento de las órdenes judiciales. A raíz de una intervención del mayor de los Mossos d'Esquadra, de don José Luis Trapero. És un dels testimonis més anomenats durant tot el judici. Des de fa més d'un any ni se l'ha vist públicament ni tampoc se l'ha sentit. Què dirà el major Trapero davant del tribunal dijous? Una declaració transcendental, molt esperada, sobretot després de la que va fer l'excap d'informació dels Mossos, el comissari Manuel Castellví, qui va explicar que va advertir el govern que no s'havia de fer el referèndum i també dels riscos que suposava tirar-lo endavant. Aconsejaron a las tres personas que estaban en la Generalitat, a los tres responsables, que ese referéndum no podía celebrarse, visto el mandato judicial. Bueno, efectivamente. Le dejamos claro que nosotros acataríamos el auto, en concreto de la magistrada. Segons fons dels Mossos, Trapero voldrà declarar davant del tribunal, una possibilitat que legalment podria rebutjar, al·legant que es troba processat en un altre cas a l'Audiència Nacional per rebel·lió i li demanen 11 anys de presó. Respondre l'ajudaria a contrarrestar les diverses acusacions fetes contra ell durant el judici per part dels que van ser secretari d'Estat, José Antonio Nieto, i del coordinador coronel Diego Pérez de los Cobos, entre d'altres. Sí, parece que el señor Trapero no era muy colaborador. La relación con el señor Trapero fue siempre difícil. Y recuerdo cómo en las primeras reuniones asistía el señor Trapero y tenía una actitud de poca colaboración o de no asumir o no entender que fuera necesaria esa coordinación. Una altra esperada declaració, en aquest cas d'un membre de la Guàrdia Civil, és la del tinent coronel Daniel Baena, cap de la Policia Judicial a Catalunya, a qui les defenses posen en dubte la seva imparcialitat perquè hauria utilitzat un perfil fals de Twitter per llançar missatges contra l'independentisme segons informacions periodístiques. Ell és la persona a l'ombra que signa la majoria dels informes de la investigació contra el referèndum. Episodis com les operacions prèvies a l'1 d'octubre per trobar i requisar urnes i paperetes, l'escorcoll a la seu d'Economia i també sobre el dia de les votacions l'1 d'octubre. Uns documents que, juntament amb la percepció que va tenir la lletrada del jutjat d'instrucció 13 de Barcelona i els famosos cotxes de la Guàrdia Civil, són utilitzats per la Fiscalia i les acusacions per sostenir la tesi de la violència.